Bueno, queda clar. Este matí a la SER anà Dio i ara li tocava a Marta. I Marta ara presenta tu, que jo ja he parlat prou. No res, que gaudiu d'este sopar, de l'actuació de Pau, i que això, si algú li fa il·lusió llegir alguna cosa, per així tenim uns quants llibres de les meravelles d'Estellers, i si no, pues en el mòbil vos busqueu la que vos agrade i sempre podeu llegir. O sigui que seria molt bonic que espontàniament ho hagués algú que no estava pensat. Poeta que li fem en homenatge al nostre poeta Vicent Andrés Estellers. I a més és una festa eminentment estellersiana, perquè combina dos elements imprescindibles en la vida i la literatura d'Estellers, que és la poesia i la gastronomia. Així que és una festa també que s'està celebrant des de 2010 al País Valencià, a les Illes i a Catalunya, i concretament així a les nostres comarques, a les comarques de Castelló, enguany celebrem quatre festes estellers. En aquest cas, Acció Cultural, conjuntament amb Amics de la Vall, així a la Vall d'Uixó ho celebrem aquest any per primera vegada. Però bueno, jo estic seguríssima que aquesta és la primera de moltíssimes més que vindran darrere. La setmana passada vam celebrar a Xados amb la Mancomunitat i allí vam tindre la sort de comptar amb Josep Lluís Notari en un concertet que el tenim ací avui de manera present, en format físic, de persona física, no com a artista, si vol ja despreciar una altra cosa. Avui comptem amb Pau Alabazos, el cantautor de Torrent, que segur que també totes i tots el coneixeu. I tenim pendent el sopar Estellers de Castelló i el sopar Estellers a Vila-real. Mare de pols, segresta d'esperança. Mentre el gran foc o la ferocitat segueix camins, segueix foscos camins, m'agafa tu, os que més estimava, i canta el jorn del matí il·limitat. El clar camí, el pregon idioma, un alfabet fosforescent de pedres, un alfabet sempre amb la clau al pany, el net destí, la sendera de llum. Sempre a la nit il·luminant en terc, un vell futur, una augusta contrada, seràs el rem que fa pujar el pa, seràs el sol i seràs la collita, seràs la fe i la medalla oculta, seràs l'amor i la ferocitat, seràs la clau que obre tots els panys, seràs la llum il·limitada, seràs confí on l'aurora comença, seràs forment, escala,